Aquesta és la finalitat del llibre elaborat per Andrew Ashurst i Ryan Williamson per iniciativa de l'Acadèmia d'Anglès St. Paul's amb seu a Vilafranca. El llibre, titulat English for Winemakers, és a dir, anglès per a elaboradors de vi, és un projecte que compta amb el suport de Bodegues Torres i la Unió Empresarial del Penedès. Busca que les persones que es dediquen al món del vi i del cava disposin d'eines per obrir el mercat dels productes que elaboren. L'anglès és un idioma que cal dominar per fer arribar aquests vins i caves penedesencs a l'estranger. No és, però, només un llibre, sinó que ve acompanyat d'un curs interactiu, tal com explica un dels seus autors, l'Andrew Ashurst. Són 20 hores de curs, aproximadament, pot ser més, creiem que seran més, però diem 20 com a mínim. És un curs super interactiu, on intentem deixar la paraula a l'alumne, no? que interactuïn entre ells, en canvi de l'alumne amb el profe. El mètode antic era sempre que el profe manava i explicava i tal, i així intentem deixar l'alumne parlar, perquè al fi i al cap són ells que han d'aprendre i són ells que han de deixar anar. I llavors, són 5 capítols. El primer capítol va sobre les varietats del raïm, el segon capítol és el cultiu del raïm, el tercer és elaboració i producció, el quart que és temes orgànics i ambientals, i el cinquè és un annex on hi ha una activitat sobre uns viticultors. Encara no s'ha decidit on s'impartirà aquest curs, perquè els autors estan parlant amb diverses entitats i associacions dedicades al món del vi i el cava per arribar a un acord. Tant a les classes com al llibre es treballen els conceptes bàsics del llenguatge de la vitivinicultura per a facilitar la fluïdesa a l'hora de parlar dels productes.